nos dirigirá unas palabras. Benvolguda, cònsula encargada del Consolat General de Mèxic a Barcelona, director dels Serveis Territorials de Cultura, directora adjunta de Casa Amèrica Catalunya, regidors, regidores, santjoanins i santjoanines, mexicans i mexicanes, a tots i a totes, bona tarda a tothom. Un any més ens retrobem a la plaça Major de la nostra vila per celebrar el Dia de la Independència del poble mexicà amb el tradicional grito. Retrobar-nos és motiu d'alegria i festa i signe de germanor, d'unitat i entesa entre els pobles i la seva gent, el mexicà i el català, entre Sant Lluís, Potosí i Sant Joan de les Abadeses. Una vegada més, els veïns i veïnes de Sant Joan hem participat de la festa mexicana engalanant la plaça, sortint al carrer i demostrant la profunda estima per al nostre germanament amb el poble mexicà i per la nostra ara llarga relació i amistat. Relació que ha arribat al seu punt àlgid gràcies a la celebració l'any passat del bicentenari de la independència dels Estats Units mexicans i que també a Sant Joan vam commemorar amb diferents actes, entre ells la inauguració del Palmàs, l'obertura de l'exposició permanent sobre Jaume Nonó, la presentació de la seva biografia i la inauguració del monument Pareja Monumental de l'artista mexicà Enrique Carvajal Sebastián aquest matí. Esdeveniments que han suposat un impuls per la promoció del nostre poble, de la nostra cultura i de les nostres tradicions a Mèxic. Voldria també tenir un record per tantes i tantes persones que han contribuït i han fet possible any rere any el nostre germanament i en especial a tots aquells que esteu sempre, de forma permanent, vetllant i treballant per enfortir els vincles de Sant Joan amb el poble mexicà i que també enguany participeu i col·laboreu per continuar enfortint la nostra relació amb una festa tan lluïda com la que avui viu. I com deia al principi, la festa del grito és la festa de la participació que uneix a persones i a dos pobles. Viva México, visca Catalunya, visca Sant Lluís i visca Sant Joan! Y a continuación, la cónsul del Consulado General de México en Barcelona, señora Norman Sánchez, dará el grito de independencia de nuestra patria.